com esteu? Nois i noies, benvinguts al Magatzem. El Magatzem, el Teatre Magatzem de la ciutat de Tarragona, de la cooperativa obrera d'aquesta ciutat. Aquí fem el Picalletres. Benvinguts també els que us mirem, els que ens mireu des de casa, per TAC12, d'acord? Picalletres, aquest concurs televisiu que pretén jugar, passar-s'ho bé i també aprendre coses de la nostra llengua, de la llengua catalana. Presentarem els equips que avui competiran. Mireu, l'Institut Serra de Miramar, hi ha el grup A i venen de Valls i són l'Ot, en Jaume i l'Oriol. Un fort aplaudiment. Els seus contrincants o adversaris seran l'Institut Jaume I, el grup B, de Salou, i són l'Adrià, l'Helena i la Maria. Avui tenim un públic entusiasta animant aquí els companys i companyes. Molt bé, fantàstic. Comencem com hem de començar sempre, amb el nivell 1. El nivell 1 podríem dir que és un nivell d'escalfament, podríem dir. Són paraules bastant fàcils. Hi ha 10 punts per començar per paraula ben lletrejada. I començarà l'Oriol amb una paraula que és fidel. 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 F-I-D-E-L. Molt bé. L'Adrià ens lletrejarà la paraula gest. Gest. G-E-S-T. Molt bé, Jaume. Botí, botí. Botí. B alta, O, T, I amb accent. Molt bé. Atenció, Helena. Sínia, sínia. Sínia. S, I amb accent, N, I, A. Molt bé. Ot, atenció. Humit, humit. Humit. H, U, M, I, T. Molt bé. I Maria, marca, marca. M, A, R, C, A. No veieu? El nivell 1, això ha sigut un passeig, tu. Doncs haurem de complicar-ho una miqueta més, eh? Ja em disculpareu. Nivell 2. Nivell 2, som així de generosos perquè doblem els punts, de 10 a 20 punts per paraula. Màxim de 8 lletres, vers en infinitiu i no hi ha homòfons. Atenció, Oriol. Matinada, matinada. Matinada. M-A-T-I-N-A-D-A. Molt bé, Adrià. Peixater, peixater. Peixater. P-E-I-X-E. Incorrecte, s'escriu amb una A. S'escriu amb una A. I tens un fantàstic comodí que ara pots utilitzar. Atenció, Jaume. Servei. Servei. S-E-R-V-E-I. Molt bé. Helena, ciutadà. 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 C-I-U-T-D-A amb accent. Incorrecte. T'has deixat la A abans de la D. T'has deixat una de les dues As que té la paraula, però pots utilitzar el comodí, et quedes amb nosaltres. Ot, atenció, assassí, assassí. Assassí. A-S-S-A-S-S i amb accent. Molt bé, Ot. I darrera paraula del nivell 2. Atenció, Maria, atrapar. A-T-R-A-P-A-R. Molt bé. Bé. Per part de l'Institut Serra de Miramar de Valls, tot està igual, i per part de l'Institut Jaume I, hi ha dos comodins a terra, però encara queda molt de picalletres. Ara és l'hora de l'embarbussament. L'embarbussament ens hi juguem 25 punts, i aquí no hi ha rebot. Senzillament hi ha una targeta en la qual hi ha una frase escrita d'aquestes que té una mica de trampa, tampoc res estrany, però a vegades, bé, són una mica difícils per qüestions de pronunciació,
A vegades són dites populars, frases fetes amb una mica de dificultat, però heu de tenir en compte que no es tracta de llegir-la de pressa, sinó que a casa, i els vostres companys i companyes aquí al Teatre Magatzem, us entenguin, d'acord? No és la rapidesa el que es valora, sinó la pronunciació. Veig que és en Jaume, oi? Sí, Jaume, doncs endavant, el vostre embarbussament. El so del xat, dius, xato? Quin so del xat, si el xat no en té so, xec? Incorrecte, ha dit no en té, quan posa només no té so. Has afegit en que no hi és, em sap greu, però no preneu els 25 punts, però sí aquest aplaudiment solidari dels vostres companys. Aquest és el vostre embarbussament, estudieu-lo. Estudieu-lo i decidiu qui dels tres el llegirà en veu alta. Els de casa potser ho troben fàcil, però ja us voldria veure a vosaltres aquí. Amb els focus, amb els companys que estan... Sí, l'Adrià? Doncs quan tu vulguis. La Teresa de Cal Traspol ha trigat 3 hores a treure's la red de la trena. Correcte. En aquest cas, 25 punts que sí, se'n van cap a l'Institut Jaume I. Enhorabona i continuem jugant ara ja al nivell 3. Pugem 10 punts, l'aposta, 30 punts, per paraula ben lletrejada, d'acord? Atenció, Oriol, australià, australià. Australià. A-U-S-T-R-A-L-I-A, amb accent obert. Molt bé. Molt bé, Oriol. Adrià, aparèixer. Aparèixer. A-P-A-R-E-E, amb accent obert, I-X-E. Incorrecte, has dit E i E amb accent obert. Per tant, em sap molt de greu, Adrià, però ja us he utilitzat el comodí i quedes eliminat. Em sap molt de greu. Un fort aplaudiment perquè ho feia molt bé. Quan es corregeix, el jurat compta com que compta aquella paraula. Per tant, s'ha d'anar molt en compte i també en fer sons involuntaris. Hi ha gent que té l'acostum de fer el pensar i això, diguéssim que compta, com a paraula. Bé, on anàvem ara? Ja no sé on soc. En Jaume? Molt bé. Atenció, Jaume. Claveguera. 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 C-L-A-V-E-G-U-E-R-A. Molt bé, a poc a poc i segur. Helena. Semblança. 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 S-E-M-B-L-A-N, C trencada A. Molt bé. Atenció, Ot. Imposició. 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 I... M-P-O-S-C-I... Incorrecte, t'has deixat la I abans de la C. Però l'Ot té un magnífic comodí, per tant encara no marxa. I l'aplaudiment dels seus companys i companyes. Liquidem el nivell 3. A veure, Maria, atenció. Fascinació. Fascinació. F-A-S-C-I-N-A... C-I-O amb accent. Molt bé, Maria. Tancat. Un aplaudiment, si ja podeu cuidar. Jo he dit molt bé, m'he avançat abans que el jurat. Però... D'acord, és l'hora del barbarisme intrus. Jo us diré un grup de tres paraules, una de les quals és un barbarisme amagat. Un barbarisme. Vosaltres el que heu de fer és prema aquest polsador de color carabassa que teniu damunt de la taula, però no val a prema-li després començar a deliberar o rumiar o pensar, d'acord?
S'ha d'estar segur quan es farem, perquè us farem contestar de seguida. 25 punts en joc, i si un grup primer prem el pulsador i no l'encerta, tindrà dret l'altre de quedar-se aquells 25 punts, sí? Si respon correctament, és clar. Atenció! Restregar, embolicar, arrebossar. Restregar, embolicar, arrebossar. Potser a casa ja ho sap algú. Una d'aquestes tres paraules és un barbarisme. En Jaume pulsa. I en Jaume què ens dirà? Restregar, embolicar o arrebossar? Restregar. Restregar. I com en diríem? Si vols ho diu el jurat, perquè diguéssim... La prova no consisteix només en encertar-ho. El jurat ens ho dirà. Jo t'ho deia per curiositat. De moment els 25 punts ja els teniu, però si algú sap, potser l'Ot i l'Oriol, com ho diríem ben dit? Arrossegar, potser. Arrossegar. Passar per la cara. Com? Passar per la cara. Passar per la cara. No sé. És una frase ja. Refregar. Refregar, dius tu? Sí, jo crec que sí. A veure el jurat. Doncs sí, en català, el verb que fem servir per referir-nos a l'acció de fregar reiteradament és refregar i no pas restregar. Molt bé, Oriol, i molt bé, Jaume, i molt bé, Lot, clar. 25 punts. Atenció, segon grup de paraules. Molta atenció. Estornudar, badallar, abraçar. Estornudar, la Maria diu? Estornudar. Estornudar, i com en diríem? No ho sé. No ho sap, bé, però si més no, mirem si l'has encertat o no, oi, jurat? Sí, 25 punts. Estornudar està mal dit. Ara hauríem de saber, hauríem de corregir, potser no ho sabeu. Els 25 punts ja els teniu, eh? Sí. Potser vosaltres ho sabeu, no? Esternudar. Diu Lot, a veure què hi diu el jurat. Doncs sí, en català, el verb que fem servir per referir-nos a l'acció d'inspirar bruscament pel nas i expirar tot seguit, de manera violenta i espasmòdica, és esternudar i no pas estornudar. Molt bé, Lot tenia raó, però qui s'emporta els punts és la Maria. Un fort aplaudiment. I parlant de punts, anem a fer el recompte de punts. Som a la meitat, més o menys, en picalletres i hem de saber com estem ara mateix. Va. L'Institut Serra de Miramar, grup A de Valls, ha aconseguit 175 punts. 175 punts! I l'Institut Jaume I, grup B de Salou, n'ha aconseguit 160. 160. La cosa està bastant igualada, però falta molt de picalletres. Falten els nivells que es reparteixen més punts, com el nivell 4 que comencem ara mateix. Noies i nois, nivell 4, 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, deixeu-me respirar, homòfons, cultismes, diers i guionets, però, molt important, perquè a vegades els concursats se n'oblideu, podeu demanar ajuda, d'acord? A vegades, sabent l'arrel de la paraula, és molt més fàcil tenir una pista important. Oriol, comencem per tu. Confluència. Acció de confluir, és a dir, de trobar-se en una mateixa finalitat. Dues o més idees. Confluència. Confluència. CONFLUENCIA. Molt bé, Oriol. La primera paraula del nivell 4, Helena, atenció, investidura. Pista. Pista, acció d'investir algú, és a dir, de posar-lo en possessió d'un poder o una autoritat. Investidura. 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 Molt bé. Atenció, Jaume, personalitat. Pista. Personalitat. Pista.
Allò que caracteritza cada persona és la personalitat. Personalitat. P-E-R-S-O-N-A-L-I-T-A-T. Molt bé, Jaume. Maria, atenció. Evidentment. Pista. D'una manera evident, és a dir, sense dubtes. Evidentment. E, B baixa, I, D, E, N, M, E. T'has deixat la T abans de la M. T'has deixat la T abans de la M, però la Maria encara té comodint. I l'aplaudiment dels seus companys i companyes. Ot, atenció, per tu la paraula és generacional. Generacional. Ajuda? Que fa referència a una generació, és a dir, el conjunt de persones en una mateixa època. Generacional. Generacional. G, E, N, E, R, A, C, I, O, N, A, L. Molt bé, Ot. Atenció, Helena, aquesta és per tu. Verídicament. Pista. D'una manera verídica, és a dir, que es basa en la veritat. Verídicament. Verídicament. B baixa, E, R, I amb accent, D, I, C, A, M, E, N, T. Molt bé, Helena. Molt bé. Superat amb èxit el nivell 4, aniríem cap a l'errada oculta. Errada oculta, 25 punts en joc. També hi ha rebot, aquí, eh? Ja tenim en aquest targetó. Primer començarem per l'equip de Valls. Hi ha tres paraules, una de les quals està mal escrita. Com que està mal escrita, jo la pronunciaré segurament malament, si afecta a la pronunciació, no? L'heu de detectar i l'heu de corregir. Jo llegeixo les paraules tal com les presentem en aquests targetons. I és dàtil, perquè ho sabeu a casa, dàtil, pastís, llapis. Dàtil, pastís, llapis. Atenció, perquè hi pot haver rebot, eh, noies? A veure, Oriol. Llapis, aquí està amb accent i va sense accent. Llapis, aquí escrit està amb accent i no du accent. Què hi diu el jurat? Diu que sí. 25 punts per l'Institut Serra de Miramar. És el vostre torn, noies. Un targetó en el qual hi ha tres paraules també que són embotit, aberrant, grosseria. Embotit, aberrant, grosseria. Embotit, aberrant, grosseria. Potser a casa ja ho saben. Hi ha una d'aquestes tres paraules que està mal escrita, té una errada, l'han de corregir. Vosaltres us passaré el targetó en cas de que hi hagi rebot. Helena, sí? Creiem que és grosseria, va amb una S. Creieu que és grosseria i la correcció que li faríeu és treure una S. No? Doncs si sou tan amables, l'oportunitat pels nois, mireu, pot ser la mateixa paraula o no, embotit, aberrant, grosseria, hi ha una paraula. La A, embotit. Embotit. Aquí està embú i va amb bo. Aquí està embú i s'ha d'escriure amb bo. Què hi diu el jurat? Molt bé. Molt bé. Doncs 25 punts més que se'n van cap a l'Institut Serra de Miramar pel grup A, concretament, de Valls. Enhorabona, nois. I, seguidament, la recta final del Pica Lletres amb el temut nivell 5. Sovint, aquest nivell és el que decideix el concurs, perquè són 100 punts per paraula ben lletrejada, a partir de 12 lletres, paraules llargues, difícils. D'acord? Sí, Oriol? Molt bé. Doncs la primera paraula d'aquest grup per tu, administradora. Administradora. Pista.
Persona encarregada d'administrar béns o negocis d'una altra persona, d'una societat, etc. Administradora. Administradora. A-D-M-I-N-T-A. Incorrecte, t'has deixat la I i la S abans de la T. Oriol, també que anava, però tens el comodí. Tranquil, té el comodí. Helena, atenció. Sotsecretari, sotsecretari. Pista. Funcionari que està per sota del secretari. Sotsecretari. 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 S-O-T-S-E-C. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Dues S's, aquí hi havia la trampa de la paraula, em sap greu, però a la recta final ens has de deixar, quedes eliminada. Un fort aplaudiment perquè l'Helena ho ha fet fantàsticament bé. La Maria s'acomiada com si, no, home, no, si la veuràs de seguida, tornarà de seguida. Jaume, oi? Sí. Estupefacció, estupefacció. Pista. Admiració que voreja l'estupor, és a dir, la reacció de sorpresa causada per una gran admiració. Estupefacció. Estupefacció. E-S-T-U-P-E-F-A-C-C-I, o amb accent tancat. Molt bé, Jaume, molt bé. Hola, Maria. Sola davant del perill, però tu pots amb això i amb molt més. Clarament. Oi que sí? Sí, clar, sí. A veure. Inimprovisable. Inimprovisable. Pista. Que no es pot improvisar, és a dir, que no es pot fer sense estudi ni preparació en el moment que es presenta l'ocasió. Inimprovisable. I-N-I-M-P-R-O-V-I-S-A. I-S-A-B-L-E. Molt bé, Maria. Molt bé. És el torn de Lot. Desembaducarà, desembaducarà. Ajuda? Desembaducarà, futur. Ell o ella deixarà d'abstreure's en la contemplació d'alguna cosa. Desembaducarà. Desembaducarà. D-E-S... E, M, B, E. Incorrecte, aquesta vocal és una A. És una A, t'han eliminat a l'última paraula. Un fort aplaudiment per Lot. Quin greu, anava bé. Bé, i l'última, la darrera paraula del nivell 5 i del picalletres és per la Maria, hola, que està sola aquí defensant la senyera. Bé, dialectològic. Dialectològic. Pista. Que fa referència a un dialecte o a la dialectologia. Dialectològic. D-I-A-L-E-C-T-O-L-O, amb accent obert. El temps. S'ha acabat, el temps. S'ha acabat el temps. A vegades diem que no correu, però tampoc que ens adormim. Ens sap greu, però vaja, no cal que marxis perquè... Un fort aplaudiment, sí senyor. Que vinguin els companys teus, Maria, i també que vingui Lot. Un fort aplaudiment per l'Helena i per l'Adrià, que ho han fet molt bé. I ara és l'hora d'escoltar qui ha guanyat el picalletres. M'he fixat que l'Oriol anava, no sé si es veu a casa, anava dibuixant, com si escriguessis, i també ho feia la Maria, potser és una bona tàctica. Com dius ara? Us dic pels concursants que han de venir, no? Ho tenen a punt? Faig temps, eh? Xerro per fer temps perquè el jurat... Doncs el jurat ho té a punt. Escoltem qui ha guanyat avui el picalletres. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Serra de Miramar, grup A de Valls, ha aconseguit 445 punts. 445, molt bé.
I l'Institut Jaume I, grup B de Salou, n'ha aconseguit 340. 340. Abans d'acomiadar-nos hem de sentir el jurat a veure com està el pica-rànquing dels pica-lletres que portem. D'acord? A veure si algun grup ha entrat al pica-rànquing. Tenim el pica-rànquing a punt, jurat? Sí. Doncs escoltem. Després d'aquest programa, el pica-rànquing queda de la següent manera. En quarta posició, el Col·legi La Salle de Tarragona, grup A, amb 470 punts. En tercera posició, l'Institut Ramon Barbat i Miracle, grup A, amb 470 punts. En segona posició, l'Institut de Constantí, grup A, amb 475 punts. I segueix en primera posició el Col·legi La Salle de Tarragona, grup B, amb 525 punts. Molt bé, doncs malauradament no m'ha entrat el pica-rànquing, però vaja, moltes felicitats de totes maneres a tots els grups i fins un altre. Confiem que hàgiu gaudit, que hàgiu disfrutat, que hàgiu xalat, i a vostès que ens acompanyen, doncs també moltes gràcies, i els que ens veieu cada edició del Picalletres des de casa, fins al proper programa, moltes gràcies per la vostra fidelitat i que sigueu feliços. Adéu-siau i moltes gràcies.